En aquest Ben dit parlarem de sentir i escoltar. En la parla tradicional es fa un bon ús dels dos verbs, però influïts pel castellà, darrerament alguns utilitzen escoltar quan caldria usar sentir. Escoltar implica intenció i vol dir parar atenció per captar el so, tant si el captem com si no. Si podem dir atendre, prestar atenció o parar l'orella, aleshores podem dir escoltar. Para de mirar la tele i escolta'm. Para de mirar la tele i atén-me o presta'm atenció. Amagat escoltava els adults, però només sentia paraules soltes. Amagat parava l'orella als adults, però només sentia paraules soltes. Sentir equival a percebre per l'oïda, i això tant si hi posem atenció com si no. Si podem dir percebre, podem dir sentir. Hi ha tant de soroll que no sentim què diu el professor. Hi ha tant de soroll que no percebem què diu el professor. És a dir, l'escoltem, però no el sentim. Inversament, podem dir: llegia i no els escoltava, però he sentit que malparlaven de tu. Llegia i no els parava atenció, però he percebut que malparlaven de tu. Per tant, no té sentit quan des del fons d'una sala plena alguns criden: no ho escoltem, o no s'escolta. Literalment estan dient: no hi parem atenció, que és un acte voluntari que depèn només de les mateixes persones que protesten. Haurien de dir: no ho sentim, que, com hem dit, equivala a no ho percebem. Finalment, sentir també pot significar tenir notícia, conèixer per què ens han dit. Els dies vinents sentirem coses molt grosses sobre el govern. Sempre heu sentit allò d'ull per ull, dent per dent. Ben dit, usem escoltar només quan indiquem parar atenció auditiva. Per a la resta de casos, que són bàsicament percebre o tenir notícia, utilitzem sentir.